L'Escola d'Autosuficients es Biosfera presenta un curs d'art natural que va més enllà de l'agricultura ecològica. Es busca una major sintonia amb la natura i reduir la intervenció a la terra amb el mínim esforç. La Gisela ens explica d'on prové el concepte d'horticultura. Està basat en uns principis que va crear un agrònom i pagès japonès que es deia Masanobu Fukuoka i que és conegut per aquests quatre principis, que és el principi del no llaurar o no remoure la terra, el principi de no fer servir productes químics, ni fertilitzants, ni tampoc pesticides, ni herbicides. Això seria un altre aspecte, l'aspecte de no vinar, no treure les males herbes, i de no fer servir fertilitzants. Des de l'Escola Biosfera ja fa anys que es realitzen cursos d'agricultura ecològica. Aquest any han decidit innovar. El resultat és un curs basat en el concepte de permacultura aplicat a l'hort. En Juan Montilla s'ha desplaçat des de Fraga per participar en aquest curs. Estic interessat a tot aquest tema de l'agricultura ecològica i bueno, el que vaig llegir que ens podia ensenyar aquí va una mica en funció del que vull fer al meu hort a casa. I per això m'he apuntat aquí. Tinc moltes expectatives perquè vull fer un canvi important en la meva parcel·la enguany i vinc molt content i amb ganes d'aplicar el que m'ensenyen aquí. Una de les activitats que presenta aquest curs és aprendre a fer bancals. Un bancal és una manera de millorar la terra per poder cultivar sense necessitat de remoure-la i sense fer servir adobs. Buscar un bon terreny, observar el material orgànic que tenim al voltant i veure si hi ha alguna planta que hem d'arrencar d'arrel són alguns dels passos a seguir per fer un bancal. Orgànica no quedarà, eh? Compost orgànic, fulles de plàtan, fulles de lluca, bambú, palla i gallinassa són els materials orgànics que han utilitzat els participants del curs per fer el seu bancal. La recepta, però, varia segons l'època de l'any. Doncs molt bé, se'ls veu super competents i que saben de què parlen i que a més tenen l'experiència pràctica de tot el que expliquen. I com que el curs es fa aquí a l'hort mateix, doncs es pot veure el que expliquen, doncs es pot veure la pràctica i participar-hi també, fer treball pràctic. Per aplicar-ho. Però perquè la terra doni els seus primers fruits hauran d'esperar uns mesos. Mentrestant, podran conrear-hi patates i enciams, ja que tenen unes arrels més superficials. Ja en parlarem, eh? Perquè és una de les coses...